hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. El president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, ha afirmat que la reinterpretació del monument de la Batalla de l'Ebre, com demana el col·lectiu Corembe, és implantejable. En una entrevista a Canal 21 Ebre, Junqueras ha deixat clar que no és possible cap reinterpretació de l'herència del feixisme. De fet, ha recordat que en països europeus com Itàlia o Alemanya, la simple salutació feixista és un delicte. Vosaltres us imagineu un col·lectiu d'aquest tipus que reivindiqui la reinterpretació d'un monument fet pel feixisme italià o fet pel nazisme alemany? Seria implantejable, insisteixo, a Itàlia i a Alemanya seria impossible, perquè la simple salutació feixista és un delicte, perquè no, és impossible que no ho sigui, perquè sota aquesta simbologia, sota aquesta ideologia, es va perseguir i es va assassinar a desenes de milers de persones i es va empresonar a centenars de milers d'innocents. I per tant, em sembla que no és possible cap reinterpretació d'allò que encarna aquest esperit d'una dictadura feixista que estava construïda precisament per perpetuar els privilegis d'uns pocs contra els interessos i les necessitats d'una immensa majoria de la nostra societat, i que en el nostre cas, a més, en el cas de Catalunya, va ser una dictadura amb una vocació explícita de destruir-nos com a país, no? Per tant, em sembla que no hi ha reinterpretacions possibles de l'herència del feixisme. Junqueras ha reconegut que no l'ha sorprès que la justícia hagi aturat la retirada del monument, però s'ha mostrat convençut que acabarà desapareixent perquè és l'única normalitat possible. Estic convençut que és bo que es retiri, estic convençut que en qualsevol altra democràcia d'Europa Occidental ja no hi seria des de fa moltes dècades, i per tant estic convençut que acabarà desapareixent perquè és l'única normalitat possible, perquè em sembla que és insostenible defensar la continuïtat d'aquest monument davant dels ulls de qualsevol demòcrata francès, alemany, belga, holandès, italià o nord-americà, perquè ells no ho permetrien que un monument així estigués en els seus respectius països. Quan a la llei de memòria històrica que vol aprovar el govern espanyol, el líder d'Esquerra Republicana ha remarcat que queda curta. Junqueras ha afirmat que queda molt camí per recórrer i moltes lliçons per reivindicar. Una llei que queda molt curta, que queda molt curta. En la defensa de la democràcia no hem d'actuar amb timidesa, en la defensa de la democràcia hi hem d'actuar amb entusiasme, hi hem d'actuar amb orgull. I em sembla que queda un amplíssim recorregut, que ens queda molt de marge per millorar aquesta llei, que aquesta llei és molt insuficient en la defensa d'aquesta memòria democràtica, d'aquesta tradició democràtica. Nosaltres ens sentim orgullosos d'aquesta tradició democràtica, ens sentim orgullosos d'allò que va representar també la República i els seus valors. Just quan es complirà un mes dels indults, Junqueras ha reiterat que l'única via per acabar amb la repressió és l'amnistia. Pel que fa a les fiances que demana el Tribunal de Comptes a una trentena d'exalcàrrecs del govern, Junqueras ha afirmat que aquest és un òrgan polític caducat, que té la voluntat d'intimidar-los. Un òrgan polític caducat, sense cap autoritat de caràcter judicial, persegueix econòmicament la dissidència política, persegueix econòmicament els seus rivals polítics, perquè té la voluntat d'intimidar-nos a través del càstig als nostres fills. Insisteixo que quan embarguen les nostres cases, embarguen les cases dels nostres fills. Quina és la resposta que nosaltres li hem de donar? La mateixa que li hem donat fins ara: el coratge, l'orgull de saber que hem passat per la presó perquè servim els interessos de la gent d'aquest país, l'orgull de saber que hem passat a la presó perquè el nostre pas per la presó forma part del nostre camí cap a la llibertat, l'orgull de saber que, malgrat que sens dubte som el fruit de moltes derrotes, també som la llavor de totes les victòries. Junqueras també ha parlat del seu darrer llibre, Contra l'adversitat, un llibre on explica les seves vivències a la presó i que també recull les respostes a algunes de les 100.000 cartes que va rebre amb la voluntat de contribuir a la construcció d'un món millor. Hi ha una part que és l'experiència de la presó, amb tota la seva duresa, però també amb tota la seva humanitat. I després hi ha una altra part del llibre, la part més important del llibre, que és un intent de respondre a cartes que m'adreçava gent jove que m'escrivia a la presó. Hem rebut, en el meu cas, gairebé 100.000 cartes. 100.000 cartes són
bastantes cartes, són moltes cartes, moltes d'elles escrites per gent jove, i jo intentava contestar-ne algunes d'aquestes cartes. Llavors em va semblar que era oportú convertir aquestes respostes que jo havia donat en petits textos que parlin del futur, que parlin d'esperança, que parlin de la construcció d'un món millor, perquè la presó forma part del nostre camí cap a la llibertat. És a dir, la nostra presó individual forma part del camí cap a la llibertat col·lectiva d'aquest país. I per tant, poder parlar als joves amb aquesta esperança, malgrat l'adversitat d'estar a la presó, em semblava que era molt important.